Em pregunta: què fas? Jo estic mirant per la finestra. Tu sol? No, no estic sol. L'esdeveniment del capvespre em fa companyia. Compartim aquests moments màgics del estem abrigats, embriagats de colors que deambulen per l'habitació i que evolucionen i mantenen amb tu i amb mi una conversa i mantenen amb tu i amb mi una conversa. Ens preguntem què feu. Estem mirant per la finestra. I vosaltres no estem sols, no estem sols.
a veure el capvespre. L'únic que va pujant i està al sol arrelat és el vent que solca la mar. Se suspèn en l'aire viatjant a través del cel. El verd enlairat a sobre ets tu, sóc jo, que ens fa tots semblants, que ens apropa quan se'ns distancia, quan se'ns dividix interessadament, que ens mostra el pom de la porta cap a la pròpia naturalesa humana, deixant enrere tecnologia bruta, capital i misèria, sumant i valorant la semblança, la diferència. Ens parla amb una sinceritat que de vegades fa mal. Tothom en eixe blau en el fons busquem el mateix, el contacte físic o mental, estimar i ser estimats. Es capgira tot impediment, semblaria una presó, però pots trencar els barrots, pots trencar els barrots, trinca els barrots. Una porta tancada que obres i allà són totes les teues il·lusions. No deslliguem els fets de la consciència, almenys això. Jo me disfruto de la calor que tens.